Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions d'alcalde de Terrassa amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Amb aquesta promesa, Jordi Ballart s'ha convertit en el nou alcalde de Terrassa, el tercer en democràcia a la ciutat. Visiblement emocionat, el candidat socialista de 32 anys ha rebut la medalla i la vara d'alcalde de mans del seu antecessor, Pere Navarro, qui va renunciar al càrrec el passat 30 de novembre. L'elecció de Jordi Ballart com a nou alcalde de Terrassa ha tingut lloc en un ple extraordinari que ha aplegat a l'Ajuntament una important representació de responsables i portaveus dels àmbits polític, econòmic, social i cultural de la ciutat. L'acte, presidit pel fins aleshores alcalde en funcions, Alfredo Vega, ha inclòs la votació de les diferents candidatures, ja que, a més de Ballart per al PSC, hi optaven Gabriel Turmo per al Partit Popular i Josep Rull per a Convergència i Unió. La votació ha estat nominal i secreta per als 27 regidors i regidores que integren el consistori. El recompte de vots ha donat el suport majoritari a Jordi Ballart, que amb 14 ha sumat els vots socialistes i els del seu soci de govern, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. D'altra banda, tant el candidat nacionalista Josep Rull com el popular Gabriel Turmo han obtingut els vots dels seus partits, sumant d'aquesta manera 9 i 4 vots, respectivament. Ja com a nou alcalde de Terrassa, Jordi Ballart ha promès transparència i treball per guanyar-se la confiança de la ciutadania. Seré un alcalde de tothom i per tothom. Represento el vot majoritari a Terrassa a les darreres eleccions municipals, però seré l'alcalde de tothom, sense distincions, per liderar la sortida de la crisi sense deixar ningú pel camí, sense deixar de lluitar per tal que els terrassencs i terrassenques no hagin d'anar enrere en temes com la sanitat o l'educació, per una Terrassa amb igualtat d'oportunitats per tothom. Per convicció i perquè en aquest moment, més que mai, el que convé a Terrassa és unitat, és pacte i és consens. El que li convé a aquesta ciutat és que sumem totes les forces que tenim. I no em refereixo només als partits polítics, parlo de tothom, d'empreses, d'organitzacions, d'entitats i associacions, de grups, de persones sumades d'una a una per assolir un objectiu col·lectiu. L'alcalde de Terrassa estarà compromès des del primer moment amb aquesta unitat que tant ens convé. Unitat, consens, pacte i diàleg. Això és el que necessitem en aquests moments. En el torn de parlaments de les diferents forces polítiques amb representació al consistori, Manel Pérez, portaveu d'Iniciativa per Catalunya Verds, ha cridat a desenvolupar una estratègia compartida per tots els partits polítics que comporti canvis i permeti així poder sortir de la crisi. Si estem en un canvi d'època, necessitem una estratègia compartida. Una estratègia compartida amb el conjunt d'actors i sectors de la ciutat. I jo crec que aquest ha de ser un dels reptes immediats a cobrir. Una estratègia tant per preservar la ciutat i els seus actors més vulnerables com sobretot per fer front als desafiaments de futur. Una estratègia compartida que posi en valor els recursos del territori i que respongui als reptes que comporten els grans canvis socials, econòmics, tecnològics, ecològics i de governança. Des del Partit Popular, el seu portaveu, Gabriel Turmo, s'ha mostrat molt crític amb la renúncia a l'alcaldia per part de Pere Navarro i ha condicionat el canvi d'alcalde a les polítiques partidistes del govern de la Generalitat. Turmo demana canvis en la política i gestió municipals, però s'ofereix a treballar per un gran pacte de ciutat. Oferim en aquest acte a qui li correspondrà la responsabilitat d'encapçalar el govern de la ciutat en els propers 2 anys i mig, un gran pacte de ciutat per intentar fer front a la principal problemàtica que tenim a Terrassa, els greus efectes i conseqüència de la situació de la crisi econòmica que venim patint des de fa anys i que ha tingut i té malauradament per Terrassa, per milers de terrassencs i terrassenques, efectes molt greus i conseqüències molt dramàtiques. Josep Rull, president de Convergència i Unió a Terrassa, també ha estat crític pel paper d'espectador que ha hagut d'assumir la ciutadania a l'hora d'elegir Jordi Ballart com a successor de Pere Navarro. Amb tot, Rull convida a obrir el diàleg i innovar en la gestió municipal. El que ens cal és molt diàleg. Diàleg amb les forces polítiques, diàleg amb els empresaris, diàleg amb els sindicats, diàleg amb la societat. Necessitarem bàsicament això.
I per tant, des de Convergència i Unió, atencem per enèsima vegada, una altra vegada, el nostre braç a poder fer aquest diàleg. Ho vam fer en el debat de pressupostos, ens hi hem abstingut. Ho vam fer en el debat d'ordenances, ens hi vam abstenir. Vam presentar esmenes amb l'objectiu de poder arribar a consensuar allò que és bàsic per al dia a dia de la ciutat, per poder fer front a aquest altíssim nivell de patiment de tantes i tantes famílies a la ciutat de Terrassa. Finalment, el nou portaveu del PSC Terrassa, Amadeu Aguado, que pren el relleu precisament de Jordi Ballart, ha elogiat la trajectòria del jove polític i ha mostrat el compromís dels socialistes de mantenir la línia de govern actual. Que complirem el pla de mandat amb la màxima coherència i eficàcia possibles, però que també volem anar més enllà, seguint el pacte de govern bipartit, construint en base a acords programàtics sòlids, sense amagar els punts de discrepància que puguin sorgir i que alhora ens enforteixen més que debiliten. Seguirem, doncs, amb un pla de mandat no improvisat, resultat de la inèrcia del convenciment de les polítiques d'Esquerra. La presa de possessió de Jordi Ballart com a nou alcalde de Terrassa ha finalitzat amb el cant dels Segadors.